El quart aquesta segona meitat del Trabzon Sport que està collant de valent el Futbol Club Barcelona. Ens estan deixant bocabadats aquests jugadors del Trabzon Sport. Treu el corna i un al vol tancat. Ah, passa per el moment de perill. Gol de Handy. Gol de Handy. Això que té avall. Això, l'estadi que s'entorra de l'Iri. Handy, l'autor del gol. Envoltat de jugadors, de seguidors. La banqueta del Trabzon Sport que ha saltat al terreny de joc. I la Miracle Stadium, que és una autèntica festa. Es veia venir, feia temps, ja feia alguns minuts, que el Trabzon Sport tenia tancat en el seu terreny de joc. L'equip de Cruyff... Com hem pogut veure, al minut 22 d'aquesta segona part, com ara veiem una altra vegada Handy, amb aquesta rematada a la mitja volta,